Hola, avui parlarem d'isotònics, aquestes begudes que normalment sempre comprem. Doncs sí, les podeu fer a casa també. Avui us ensenyaré una recepta casolana que a més és molt fàcil. Ja sabeu que a partir d'uns 60 minuts d'esport amb intensitat val la pena que consumiu sals minerals, perquè si no podem tenir les temudes rampes, aquests espasmes musculars que ens passa quan no tenim minerals i el nostre múscul s'enganxa. Anem a fer un isotònic i nosaltres li posarem una mica de fruita perquè així està més bo. Per tant, els ingredients que utilitzarem són la papaia, que a més té uns enzims digestius que ens anirà bé per les persones que patim males digestions quan estem fent esport, suc de poma, farem servir també sucre, perquè quan hi posem glucosa l'absorció dels minerals és major, magnesi, que en realitat és clorur de magnesi, sempre treballem amb sals, aigua dolça també per rebaixar-ho, perquè si només féssim servir aigua de mar no seria un isotònic, seria un hipertònic. I posarem de sals minerals aigua de mar, que és genial perquè té tots els oligoelements molt similars a la nostra sang. El principal objectiu de la hidratació és que s'ingereixi el líquid i els minerals necessaris per al nostre organisme. Sempre l'haurem de fer durant els 30 primers minuts de la prova i anar-ho allargant en l'hora prevista de sortida. Haurem d'intentar que sigui entre 6 i 8 mil·lilitres per quilogram de pes i hora. Variarà en funció del clima i de les condicions atmosfèriques que tinguem en cada prova. Doncs és tan senzill com agafar la nostra fruita i, en aquest cas, li traurem les llavors, que de la papaia és molt fàcil, i també la pelarem perquè només n'utilitzarem la carn. Aquesta beguda isotònica que prepararem avui es pot preparar igual sense la fruita. El que passa que si li donem aquest toc de color i toc de gust de la fruita, doncs ens queda més bo. Però no patiu, que si la necessiteu per més temps i teniu poca succidi, es faci malbé i l'heu de fer més d'un dia, doncs no hi ha problema, la feu sense fruita i llestos. Anem a posar-ho tot a dins de la trituradora. Molt bé, anem a afegir-hi la part mineralització. Utilitzem el clorur de magnesi, que n'hi posarem una culleradeta, no massa tampoc. El sucre, que n'utilitzarem 3 culleradetes. Dels sucres, que moltes vegades m'hi dieu que podem posar estèvia en lloc de sucre. No, perquè l'estèvia és una herba i no és energètica, necessiteu algun sucre. Hi posarem l'aigua de mar, el suc de poma, que en aquest cas és un suc de poma comprat. I sabeu què passa amb els sucs de poma comprat? Que com que la poma és una fruita àcida, doncs també ja porten sucre, perquè així estan més bons, d'acord? Aleshores, també comptem amb el sucre que porta aquest suc. I hi afegim l'aigua dolça, i ja està, només hem de triturar-ho tot, i ja tindrem el nostre isotònic a punt per anar-nos a entrenar. Molt bé, doncs ara que ja ho tenim tot ben triturat, ja ho tenim llest. Ja només ens queda posar-ho en el dosificador on ho vulgueu endur. Nosaltres ho posem en un de vidre perquè quedi una mica més bonic, però ja sabeu que per endur-vos-ho a fer esport heu d'utilitzar el que millor us vagi. Només dir-vos que al ser fruita natural és possible que si tardeu molt a netejar l'envàs on ho poseu, sobretot ho dic per tema camelbacks o ampolletes petites de silicona, doncs es pot florir, tingueu-ho en compte. I ja tenim el nostre isotònic llest. Sí que és veritat que tampoc és una beguda com per anar a prendre alguna cosa en una terrassa, però sí que per ser una beguda per esportistes és prou eficaç i a més també és prou bona. Si la proveu, ja m'ho direu.